Arriben a final d'any i arriben les festes de Nadal, festes de estar en família, de compartir sobre taules, de xerrar, de riure i de compartir algun regal. És en aquests moments que hem de pensar també en tots aquells que ho estan passant més malament i si podem fer alguna cosa per ells, doncs no estar-nos-en i donar-los un cop de mà amb tot allò que puguem. Acabem l'any, fem balanç i ens proposem moltes coses pel que ve. Aquesta és una de les feines que fem principalment aquests dies, fer balanç del 2013, que en el nostre municipi creiem que ha estat un any actiu, com dèiem a la portada de la Torratxa, un any on han passat moltes coses i gairebé totes en sentit positiu. Esperem que el 2014 també ens porti molts projectes, moltes idees i sobretot molta vida al poble i llibertat pel nostre país. Bones festes a tots.